Una conversa entre dos mallorquins és el mateix que vagis a la perruqueria i demanis que te tallin les puntes i surtis com jo. Té amb lletres i paraules que dona gust. De fet, els mallorquins no són molt donats a donar explicacions i a xerrar de les nostres coses. Mentre puguen xerrar de Mallorca ja mos va bé. Posaré un exemple entre dues persones qualsevols, un poble qualsevol de Mallorca que se troben pel carrer. Ei! Ave! Ei! Au! Jo! Tal qual. Resumint, la vida en aquests dos personatges els hi va molt bé. No tenen problemes de cap tipus. Han rebut oli i llet per part del Borbó i seguiran vivint amb un sou de merda mentre els turistes alemanys tenen un completo per només 200 euros a la setmana, que subvencionarem els mallorquins amb IBI i altres imposts amb un somriure a la cara. En canvi, quan xerram castellà, la cosa canvia una mica. Reconec que podem arribar a treure d'aquí sí a qualsevol. Feim una entonació que pareix com que estem demanant, quan en realitat estem afirmant. Mireu, l'altre dia vaig telefonar a la telefònica y ¿le llamo de Palma de Mallorca? Pues no lo sé, si no lo sabe usted. No, digo que le llamo de Palma de Mallorca. Pero a ver, señor, que no sé de dónde coño me llama usted. I així te pots tirar tot un capvespre. Que no sigui per això que a Madrid mai mos entén i sempre acabam pagant més que la resta de comunitat. Amb l'anglès la cosa se complica. Durant molts anys vaig fer feina a l'Oficina d'Atenció Internacional de la Sarsuela. Rebíem gent d'altres països que tenien visites programades amb en Juanca. Un dia varen entrar dues dones, ja grandetes i una mica grassonetes, de la Lliga Britànica a favor de la monarquia. No deien una puta paraula en castellà. Una d'elles sense voler fotre una trebalada que quasi s'endú la taula de vidre que hi havia allà davant. Clar, a mi me va sortir de dins. Ai, si caus! No vegis com se varen posar. Me varen començar a dir de tot, vamos. Tot... Clar, després vaig caure que ai, si caus, en anglès, és que jo vaig vaques. Bé, en Juan Carme va despedir. I gràcies a aquest despido vaig entrar a formar part del meravellós món de la faràndula. Vaig compartir escenari amb artistes de la talla mundial com el Leonardo Dantes, que se passava tot el dia fent allò així. No veies, quan t'anava a pixar era un espectacle. També vaig coincidir amb en Jesulín Deubrique, que entre cançó i cançó tenia una dona diferent en el camerino. Era un puto gigoloto, s'ho endua tot. Tots estàvem a dos veles. Normal que cantés allò de te necesito amb aquell desafinament que fa, perquè és que no és que necessités una dona, no. Necessitava que la titola li funcionés. Per últim, vaig coincidir amb en Chiquito, un mestre. I amb ell vaig entendre que és igual com xerris un idioma. El pots xerrar bé, el pots xerrar malament o el pots destrossar directament com fa ell. Lo important és fer-se entendre. Talment com fa en Felip, els de matins quan saluda en Aleti. Oli!